es fan igual. Què us passa, estimada? Sí, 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 sí. Ho veiem? Renega! Has estat encantadora! Renega aquí els meus braços! Ara no em surt! Més aviat em surten els dos de bitxos! Collons, la nena! Quina gana deu passar! Vinga, estimada! A mi també m'agraden els homes ferrenys i violents com tu!